Encetem la quarta setmana de confinament. Bona tarda, confinats. Tenim molt de material, però no donem l'abast. Ens falten hores. Aquí teniu però un petit tastet. A casa tenim la sort de tenir un niu de l'espinell dins d'una caixa niu, penjada en un arbre just a la planta de casa. L'espinell està a l'arbre de la caixa niu. Sí. Mira. Ara entra. Que guapo, el veus? I de les noves generacions a clàssics d'ornitologia catalana. Hola, soc el Joan Estrada i hauria d'estar mirant sisons i xurres i gangues voltant pels secans, però amb el confinament, ara estic tancat aquí a Barcelona, al barri del Congrés, doncs estem mirant la mena carbonera, la blave, la petita, l'emplomallada, i amb això passem les hores. Avui un confinats de butxaca, demà més. Recordeu, però, enviar-nos vídeos d'imitacions de cants a l'Instagram amb el hashtag #emprismàticsalterrat. Fins demà!